Les 4:51, continuam al múltiplex d'IV3 Ràdio parlant ara d'un efecte col·lateral de la crisi sanitària que estan vivint. A l'inici del confinament, molts estudiants de les Illes Balears varen deixar tot d'un els pisos i residències on vivien, a Madrid o a Barcelona, per exemple, per tornar a casa seva, a la seva illa. Per ventura pensaven que seria per pocs dies, però ara, passats els 2 mesos d'estat d'alarma, molts troben a faltar els apunts, els llibres o la roba que varen deixar. Per això el Consell Insular de Menorca ha pres la iniciativa i ha llançat un pla per recuperar aquestes pertinences. En volem parlar amb Miquel Àngel Maria, conseller de Cultura, Educació, Joventut i Esports de Menorca. Bon dia, senyor Maria, com es troba? Hola, què tal? Molt bé, encantat d'estar amb vosaltres. Encantats nosaltres també. Li volíem demanar quin pla concret ha elaborat el Consell Insular per ajudar els estudiants menorquins a recuperar les pertinences. Bé, l'hem anomenat així, Pla de Retorn de Pertinences, i el que fèiem és respondre a una necessitat que per diferents canals ens va arribar, no diria tot d'una, en el principi del confinament no hi va haver cap comentari, però a mesura que s'allargava, i especialment quan es va saber que el curs universitari no se reprendria, que ja es donava per acabat, si més no presencialment, automàticament vam veure, se mos va fer arribar aquesta necessitat, no? Que hi havia molta gent que havia deixat el pis, que havia deixat la residència, que no hi tornaria, si més no, fins als principis del curs que ve, i tenia totes les pertinences allà. El fet que les illes anem avançant en fases una mica més ràpidament que el continent també fa pensar que serà complicat que joves de Menorca, encara que aquí pugui haver ja circulació dins illa o fins i tot en les altres illes, que en la península això sigui més complicat i que no puguin tornar fins bastant endavant. I per tant, a partir d'aquesta necessitat vam elaborar aquest pla, que és molt simple. Hi ha un formulari a la pàgina d'injovemenorca.com, el Pla de Retorn de Pertinences. El formulari simplement demana les dades de contacte, a quina universitat o centre s'estudia, quins estudis se fan, on és, quin allotjament té, si és a residència d'estudiants, un col·legi major o un pis compartit, i a partir d'aquí se posa en contacte, una volta rep la confirmació, l'estudiant se posa en contacte amb l'empresa de transports i l'empresa va a recollir el material i el dur a casa, no? I tot això, bé, el Consell se fa càrrec de la operativa, de la logística d'aquest muntatge específic, i això permet que el preu que ha de pagar cada estudiant, cada família per cada maleta sigui realment econòmic, no? A Barcelona i Palma és més senzill, és més econòmic, 8 euros maletes petites i 15 maletes grosses, i a la resta de Catalunya o Madrid i València, que això són els punts que cobrim, no podem arribar per tot, ho hem de fer en llocs on una empresa menorquina té un servei logístic habitual, diguem diari. A la resta de Catalunya, Madrid i València, el preu és de 12 euros per unitat, les maletes petites, i 20 les maletes grosses. En cas que un estudiant vivís en un pis que ara és buit, com ho pot fer? Se complica un poc més la cosa, no? Bueno, ell pot dur les maletes buides i la clau a l'empresa de transports, però com que hi ha molta casuística, hi ha moltes situacions diferents, cada cas és millor que es comenti directament en l'empresa de transports. Fins ara, fins a aquest moment, hem tingut 129 peticions. A dia d'avui se n'han cursat ja 52. Avui mateix hi havia previst en la ruta d'aquesta empresa d'anar a 12 domicilis, no? A fer 12 recollides. I per tant, l'empresa té possibilitat de que se li dugui la clau. En el cas si és una residència o un col·legi major, evidentment sempre hi haurà gent, i si és un pis compartit on no hi ha ningú, evidentment hi ha un tracte de confiança aquí en l'empresa, se li dona la clau i les maletes buides, se li han de donar, òbviament, indicacions d'on estan les pertinences de l'estudiant, i l'empresa hi pot anar. Sí que sabem d'algun cas que els estudiants aprofitaran, alguns estudiants que volen aprofitar aquest servei que ofereix el Consell Insular, però que ja ens han dit que per la complicació, per les dificultats de fer la recollida de tot el material, sobretot estaríem parlant d'estudiants que l'any que ve ja no tornaran a Barcelona, faran ús d'aquest servei, però esperen poder-hi anar. És a dir, esperen que s'obri la possibilitat de viatjar per poder-hi anar personalment i fer ells replec i després aprofitar el servei de transport perquè totes les pertinences siguin traslladades a Menorca. Sabem que aquests dies les empreses de missatgeria estan tenint molta feina, molta més d'allò que és habitual. No sabem si en aquest cas, en el cas d'aquestes empreses en concret amb les quals a Menorca se fa feina, si se podrien torbar un poc més d'allò normal, aquesta recuperació de les pertinences. De quins terminis estaríem parlant per recuperar aquestes pertinences?
Bé, el termini de sol·licituds va començar dia 7 de maig, vam obrir aquesta possibilitat dia 7 de maig i la tindrem oberta fins dia 19 de juny per fer les sol·licituds. Les sol·licituds es van fent en temps real, però sí que és cert que l'empresa que fa aquest servei té bastanta feina i per tant ho va graduant, això permet que el cost sigui reduït, ho va modulant segons la seva ruta predefinida, segons els itineraris dels seus vehicles de transport, dels seus camions, no? Per tant, no és immediat, no vol dir que avui se faci la petició i que demà o demà passat tinguis les maletes, sinó que en funció de quan el camió pugui fer la visita a la ciutat o en el barri de Barcelona o de Palma, d'allà on s'ha de recollir material, s'atén, no? Però tenint en compte que de dia 7 de maig s'han fet 129 peticions i que fins a dia d'avui en tenim quasi la meitat de cobertes, la veritat és que és un ritme bastant ràpid. Això ho fem amb una sola empresa, una empresa molt coneguda a Menorca que es diu Mascaró Morera. No és una empresa només de missatgeria, és una empresa de serveis logístics generals i per un tema de que ells ja tenen unes rutes establertes i una circulació habitual de camions que van i venen de la península i de les altres illes de manera ordinària, això és el que permet que sigui tan econòmic, no? Nosaltres no ho van contractar directament amb aquesta empresa, van demanar diferents pressuposts a diferents empreses de Menorca, però aquesta empresa, donades els seus equipaments i les seves condicions, era la que permetia que sortís a un cost més econòmic per als estudiants, que és el que en definitiva ens interessava. És el servei que ofereix el Consell de Menorca als estudiants que varen haver de tornar a Menorca ràpidament per mor de la crisi sanitària i ara se'ls ofereix aquest servei per poder recuperar les seves pertinences a Barcelona, Madrid, altres indrets de Catalunya i també València. El termini per sol·licitar aquest servei acaba el 19 de juny i ens ha explicat com funciona i com està anant Miquel Àngel Maria, conseller de Cultura, Educació, Joventut i Esport.